Molt bé. Com estàs, Anna? Molt bé, i tu? Beníssim. Avui té moltes coses per anunciar-vos. Entre d'elles, curiositats, i entre d'altres, tenim, no sé si són oients, però els oients ens han d'ajudar a cercar. Estan en recerca. Sí. Tenc aquesta via. Captura no, recerca. No, recerca, sí, no, captura no, perquè la veritat que s'ho han currat. Cerca. Sí. Sabeu que hi ha gent que s'ho curra bastant a l'hora per fer memes, per fer vídeos. Recordeu aquella sèrie que era Vaig Fort? Que era... No? Se podia dir que sí, però no. És una, molt bona. Era una sèrie molt famosa i molt bona. Una versió d'una pel·lícula molt coneguda. Sí, exacte, que eren... Vamos! S'ho curraven molt bé. Sí, és vera. I doncs, resulta que ara, com que hi ha el mitjà, que és la tele, o els mitjans... Digitals, les tablets, els mòbils, de darrera generació. I doncs, ahir... Què? Hi va haver una gran idea en el tema de les matances. Estic cercant la gent que s'ho ha currat. Per favor, si els coneixeu, telefoneu a IB3 que jo els necessito. No surten. No. Aquestes imatges, només... Igualment, per als nostres radiooients, després farem una radiografia, mai millor dit, de lo que ha sortit per la tele. Si vos sembla bé, anem a escoltar el que seria una pool party però amb matances. Una pool party? Sí. Ja sé de què parla. Sí? Ja sé de què parla. Vinga, va, anem a escoltar. Entra vídeo. Passa. Vinga. Vinga, aneu a veure això. El dimoni ninja. Què passa aquí? Uep! Ha estat un puntasso que hagin fet la festa, però si mos pillen què feim? Matança! Faràs un pa fort per fer que vaccini la policia quan vengui. Però bé, per tu el que sigui, tu joc, li merda, un li ronya, serradís i fuster. Gràcies! Però me referia que dirien que estem de matances. No t'entenc. Ara si fan matances poden ser 10. Són 60. Per això tenc 6 porcs a la portassa. Un porc per cada 10. És més llesta que se fan, tu. Jo ara aniré a fer una volta per aquí menys que acabes corona. Virus? Sí. Menys si me donen de baixa 15 dies. Tu que el dimoni ninja. Amb imatges de La La Land... Matemàtica pura, Per aquells oients que no han vist les imatges, òbviament. Unes imatges que surt una seqüència, un trosset de La La Land, i estan allà, la Nina i el nin. Però no cuela, O sigui, no pots matar 6 porcs i tenir 60 persones. O sigui, una matança, un recinte, una casa, un pati, un corral, m'és igual, els porcs que matis són 6 persones. Ui, ho dic perquè me poso sèrio. No, són 10 persones. 10 persones.